Bon dia. Sí? Ara se'm sent. Bon dia a tots i totes. Jo sóc, pels que no em conegueu encara, sóc la Núria Espuny, sóc l'actual directora de General de Transparència i de les Obertes de la Generalitat. I primer de tot agrair-vos l'interès amb la jornada, no? Dona, fa goig veure aquesta sala tan plena per veure l'interès que, bueno, que suposem suscita tot aquest àmbit de les dades obertes, perquè espero que no hagueu vingut només per l'esmorzar després, o almenys no només per l'esmorzar. Aquest segon Cafè amb Dades, que com sabeu vam iniciar fa uns mesos enrere, aquestes jornades curtes en format de píndoles d'aprenentatge i de difusió. Avui el que us voldrem presentar és, en primer lloc, us presentaré jo mateixa, l'acord de govern que es va aprovar abans de Nadal, per qual aprovàvem aquesta nova política o seguiment de la política que ja estàvem duent a terme, oficialitzar la política, l'estratègia que seguim a la Generalitat amb l'àmbit de l'obertura de les dades públiques. Després passarem a unes presentacions, sobre unes visualitzacions dinàmiques. La primera serà al respecte d'un visor de la publicitat activa sotmesa al codi ètic dels alts càrrecs, que presentarà en Joaquim Dorda, que el tinc aquí al meu costat, que és el subdirector general de Transparència i Dades Obertes, i posteriorment les companyes de Territori i Sostenibilitat, a les quals agraeixo des d'aquí que ens acompanyin, la Eva Pérez i la Núria Nebra, ens presentaran també una visualització que tenen al respecte de la qualitat de l'aire. Després, com ja m'imagino que heu vist a l'ordre de la presentació, el programa del Cafè amb Dades d'avui, doncs tenim el plaer de tenir la Carme Pairó, que és una, suposo que tothom la coneix, una periodista reconeguda, especialitzada en tecnologies de la informació i de la comunicació, que també gràcies, Carme, per ser aquí. I ella ha vingut, no?, per presentar-nos un moviment que m'imagino que tots vau poder veure o seguir o escoltar en algun moment tant als media com directament a Twitter, no?, al respecte del Cuéntalo, no?, i com aquest moviment, que es va iniciar de forma social i participativa, va derivar en unes visualitzacions que han ajudat, no?, a aquesta denúncia, en aquest cas de les violències masclistes. Després obrirem un petit torn de preguntes i debat entre vosaltres per el que ens voleu adreçar i que després podem continuar a la sala al costat on doncs, podem prendre un petit refrigeri i un cafè i continuar la conversa amb vosaltres, amb el que estimeu oportú. Bé, com deia, jo el que us presentaré és aquesta política... Ah, tinc aquí, merci. L'estratègia de dades obertes que estem duent a terme a la Generalitat. El govern de Catalunya, com no pot ser d'altra forma, està, com sabeu, molt compromès amb l'impuls i la consolidació del govern obert, entenent-ho, no?, com una manera de concebre aquesta relació entre la ciutadania i l'administració pública, no?, basada en, doncs, això, en l'obertura de la informació pública de la forma més propera i més fàcil per reutilitzar, no?, amb aquest aprofitament també de la intel·ligència col·lectiva, de la cocreació de polítiques públiques, del retiment de comptes amb la ciutadania. I per dur a terme totes aquestes polítiques, ja venim, no?, es va aprovar un pla de govern el 2017 amb un seguit de 123 actuacions, amb uns eixos, un dels quals era dades obertes, i que precisament una de les actuacions el que establia és l'elaboració i aprovació a nivell institucional, no?, d'un marc de governança, d'una estratègia govern obert al respecte de les dades obertes, que és el que avui us volem presentar. No? Perdoneu. D'on venim? Per situar-nos una mica en el context, venim del 2010, on vam ser Catalunya, juntament amb el País Basc, vam ser pioners de la mà, a més, sempre m'agrada posar-ho i dir-ho, de l'actual director general d'Atenció Ciutadana, Jordi Graells, amb l'obertura de dades obertes, no?, del portal, primer portal de dades obertes de la Generalitat.
Anys després, encara que tard, vam tenir finalment la llei de transparència catalana, on també feia una remissió al fet de que tot allò que s'ha de transparentar s'ha de posar en format reutilitzable i, per tant, un altre impuls en l'àmbit de les dades obertes. Aquest mateix llei de transparència insta, obliga a tenir un pla de govern obert. Ja veníem d'un anterior del 2015-2017, on es parlava més de transparència que de dades obertes, però el que vam aprovar, el pla de govern obert aprovat el 2017, sí que ja tenia, com us he comentat abans, un eix específic al respecte de les dades obertes amb una sèrie d'actuacions molt enfocades a l'obertura, la difusió de les dades, obertes. I doncs, com comentava també, abans de Nadal, al desembre, vam aprovar finalment un acord de govern on oficialment s'aprovava l'estratègia de dades obertes de la Generalitat. No? Venim d'un context que han passat també d'una política d'obrir aquelles dades, no?, que una llei ens establia, no?, que ens marcava, amb un context d'obrir les dades per defecte. Això és que vull dir que abans intentàvem obrir tot allò que una llei ens obligava a obrir, i ara la política o l'estratègia que volem seguir, que estem seguint, és obrir tot allò que no hi hagi cap normativa, ja sigui protecció de dades de menors, ja sigui protecció de dades personals, ja sigui salut nacional, qualsevol dada que no hi hagi cap impediment per ser oberta. És a dir, és la idea de ser transparents per convicció i no pas per obligació. Òbviament a ningú se'ns escapa que això requereix una sèrie de recursos humans, una sèrie de recursos econòmics, una sèrie de calendaris i, per tant, una gestió d'expectatives al respecte de quan diem obrir-ho absolutament tot. I una priorització i una calendarització d'aquesta obertura de dades, no? Llavors, si bé l'objectiu és l'open by default, diguem que l'estratègia seguia amb l'obertura, doncs aniríem enfocats en obrir amb un propòsit d'aquelles dades que ja tenim clar que me les demanden o que les veiem de més interès o que ja veiem una necessitat, doncs prioritzem la seva obertura respecte d'altres que, bueno, doncs ja les obrirem. Al final, no? Si tu dius què és l'escenari que vols arribar, doncs al final ho hauríem que tenir tot en sistemes d'informació, amb una connexió directa de les dades d'aquells sistemes d'informació amb el repositori de dades obertes, i llavors ja ho tindríem. No? De fet, una de les actuacions que s'estableix o de les instruccions que s'estableix dintre de l'acord de govern obert que es va aprovar és el fet de que qualsevol sistema d'informació nou que s'implementi a partir d'ara dintre la Generalitat ja ha de portar una funcionalitat específica per poder pujar directament les dades del sistema d'informació, aquelles que es consideren que han de ser obertes, directament al repositori de dades obertes. Jo penso que això donarà un impuls i ajudarà a avançar. I què és el que estableix aquest marc, no? Aquest acord de govern que vam aprovar? Si ho tinguéssim que resumir amb una frase, per dir-ho d'alguna forma, doncs seria això, no? La política corporativa de la gestió integral de les dades obertes, entenent corporativa com el fet de que aplica, no?, que insta a tots els departaments i a tots els ens del sector públic a dur-la a terme, a cobrir-la, integral, en el sentit de que aplica, doncs, a totes les dades públiques que tenim a casa nostra. I entre molts dels mecanismes i les eines amb les que ja estem i volem seguir implementant aquesta estratègia, hi ha la de la col·laboració amb altres actors, perdoneu, no estic en el meu millor moment avui, amb altres actors de l'ecosistema, no?, de dades obertes, com no podria ser de cap altra forma, com, no?, amb un govern obert on busquem la participació, la col·laboració, la compartició de recursos, les bones pràctiques, la resolució conjunta dels problemes. I en aquest sentit, una de les coses que hem establert també a través de l'acord de govern és l'adhesió a la Open Data Charter, no?, que és una organització
internacional formada per més de 70 governs i organitzacions que treballen doncs, en aquest sentit, no? Per fer més eficaç i més transparent aquest flux de dades que compartim amb la ciutadania de cara que es puguin reutilitzar. Bé, i aquesta política corporativa de la gestió integral de les dades obertes, quins objectius persegueix? Doncs obrir més dades, augmentar la qualitat de les dades i fer actuacions que fomentin o que provoquin que siguin més útils aquestes dades. No? Més quantitat. Bé, l'acord de govern estableix, com he comentat, la política d'open by default, és a dir, l'obertura per defecte, i per tant tenim que obrir el màxim de dades que la normativa no ens prohibeix obrir. Això ho durem a terme doncs, amb l'elaboració d'un inventari de les dades que tenim actualment a la Generalitat, que també ens habilita a l'acord de govern a dur a terme, i d'aquí llavors haurem de fer una anàlisi per veure aquelles que sí que són susceptibles realment de ser obertes, amb una calendarització, amb una assignació de recursos i com he comentat abans, perquè penso que és molt important, una gestió d'expectatives. Ho dic perquè bueno, tenim recursos il·limitats, limitadíssims, no il·limitats, il·limitadíssims, insisteixo, a les administracions públiques i cal posar-ho i evidenciar-ho. Més qualitat. Obrir amb més qualitat les que tinguem que obrir i posar més qualitat a les dades que ja tenim obertes. No? I per què? Pues perquè l'obrir dades no consisteix només en obrir, sinó en proporcionar una informació, en obrir bé, val? En proporcionar amb unes dades que siguin correctes, que estiguin complertes, que estiguin actualitzables, que tinguin les metadades assignades correctament per ser fàcils de trobar, amb uns històrics amb el cas que sigui possible, amb uns estàndards sempre que els puguem tenir i seguir, i que siguin el màxim d'útils possible, no? Per tal de poder promoure i impulsar aquesta generació de valor econòmic i social a través de les dades obertes, que al final és la finalitat que perseguim. No? Perquè, com deia, les dades obertes no són o sigui, obrir les dades no és l'objectiu, no? No és, sinó que és un mitjà per assolir altres objectius. No? I més utilitat per moltes coses, no? Des del fet de poder, amb aquestes dades, crear visualitzacions dinàmiques o infografies que permetin donar trasllat de la informació que hi ha darrere les dades en cru a ciutadania o a determinades sectors que potser no tenen la facilitat com d'altres d'extraure per mitjans propis, no? Perquè no tenen aquestes capacitats o habilitats la informació que hi ha darrere d'unes determinades dades, doncs, de més utilitat també per promoure que entre els emprenedors doncs, es creïn nous negocis o que millorin els que tenen, o per poder donar dades d'entorn fiables en processos participatius o en temes d'investigació, no? Tant acadèmics com de periodisme de dades, o inclús per ajudar en àmbit social. Jo sempre comento que tinc en ment fer una app, no? Si tinguéssim el recull de les incidències d'accessibilitat dels transports públics, no? Quan una escala mecànica està espatllada o un ascensor està espatllat i poguéssim fer una app que una persona amb discapacitats o una mama amb un papa amb un cotxet pogués abans de sortir de casa saber que per allà no podrà accedir perquè té l'ascensor espatllat, bueno, doncs, com aquestes jo crec que podríem anar buscant, no?, i trobar dades que poden ser d'utilitat social. Bé, i aquesta política corporativa que estic explicant, no? com la durem a terme, no? Com obrirem més dades, com augmentarem la qualitat de les dades i com farem accions perquè siguin, perdona, gràcies, Quim, perquè siguin més útils. Bé, ens hem dotat i ens estem dotant i encara ens dotarem de més mecanismes com és el pla estratègic de dades obertes. Dintre del que és el pla, elaborarem un pla de govern obert, perquè la mateixa llei estableix que hem de tindre un pla de govern obert i el que teníem era 2017-2018 ja el tenim
acabat, diguem, i per tant estem elaborant el següent, i dintre d'aquest pla de govern obert hi haurà una part específica on s'establirà l'estratègia, un pla estratègic al respecte a l'obertura de dades, on involucrarem altre cop a tots els actors relacionats i involucrats amb aquest àmbit, no només amb actuacions per tal d'obrir més dades, sinó també amb actuacions, per exemple, de capacitació dels empleats públics en aquest àmbit per obrir, per visualitzar i per ensenyar la informació que hi ha darrere de les dades obertes. També amb activitats de difusió i sensibilització, com per exemple el que estem fent avui, no? O de difusió de bones pràctiques, de bons exemples, de bones iniciatives d'obertura de dades, tant a nivell intern de l'organització com externs, no? Un altre dels mecanismes que ja tenim en marxa i els hem tingut sempre és la coordinació interna i externa amb altres actors. Per exemple, internament tenim la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, que estan representats tots els departaments, i després tenim comissions tècniques que deriven d'aquesta comissió interdepartamental, que són comissions més de treball. Tenim també un altre òrgan, que és la xarxa de governs transparents, on ens relacionem amb tot l'àmbit local per molts temes, un dels quals és l'àmbit de les dades obertes. Un altre dels mecanismes és a través de la plataforma corporativa tecnològica, tant al respecte d'un back-office, un repositori comú per facilitar als departaments, no?, el tenir les seves dades obertes, com respecte a un front-office, no?, un portal de dades obertes, on hi hagi un catàleg corporatiu únic, on facilitar a la ciutadania, independentment del repositori on finalment estiguin aquestes dades, i això ho lligo amb la integració amb altres portals, doncs facilitar que amb un únic catàleg la ciutadania sàpigui trobar un determinat dataset, insisteixo, independentment del final repositori que hi hagi al darrere. I en aquest sentit, la integració, la importància de la integració amb altres portals i la federació amb altres portals, com el que volem fer amb el portal europeu. Aquí deixeu-me fer esment també de l'ajut que rebem per tot el tema tecnològic, tant del CETITI com del Consorci AOC. A més, dins d'aquesta estratègia corporativa també està el foment i l'impuls per tenir unes dades de qualitat, de màxima qualitat, no? Com comentava, no?, amb la màxima freqüència d'actualització, a poder ser online, on les dades estiguin actualitzades, on les dades siguin correctes, complertes, que millorin la credibilitat i la fiabilitat d'aquestes dades. Dades també que siguin estandarditzades, és a dir, fomentar sempre seguir estàndards que ja existeixin, o en el cas que no existeixin, doncs, posar-nos-hi nosaltres i fer estàndards, ja sigui interns, per exemple, simplement Generalitat en món local a través de la xarxa de webs transparents, o a nivell internacional si cal a través de, per exemple, l'Open Data Charter, que us comentava que ens hem adherit ara fa poc. Tema de tenir històrics de les dades sempre que podem, perquè també jo crec que és un paràmetre de qualitat per poder comparar a nivell temporal. Dades que siguin comprensibles, no? Aquí insisteixo no només respecte de posar unes metadades correctes que em donguin, que em facilitin el trobar-lo i que m'indiquin determinada informació respecte al dataset de les dades que hi ha al darrere, sinó informació també de la fitxa que acompanya aquest dataset, amb una informació al respecte de qui és el responsable, quan serà la pròxima actualització, informació de, no, una mica de, no, del context de les dades. Insisteixo, no només al respecte a les metadades, sinó quan parlo de comprensibles, vull dir intentar sempre que puguem associar alguna mena de visualització, alguna mena d'eina més gràfica al respecte de les dades que hi ha al darrere d'aquell dataset, no? Tot això ho fem, ja ho estem fent i ho seguirem fent mitjançant guies de suport tècnic que podem donar des de la Direcció General als departaments, formació, jornades de sensibilització i altres actuacions que detallarem i especificarem i planificarem dintre el pla estratègic de les obertes que elaborarem.
I finalment comentava, no? Bueno, dic, tenir datasets amb més informació. Aquí és on dèiem, no només més informació al respecte d'obrir més dades, comentar, no farem un inventari i farem la detecció d'aquells datasets susceptibles de ser oberts, sinó, sinó tenir més dades, posar més informació als datasets que ja tenim. Informació que jo penso que és molt important per fer determinats anàlisis, que ens, com són dades de geolocalització i dades de gènere. De fet, ja estem fent una detecció de tots aquests datasets que ja tenim, per intentar incorporar aquests camps d'informació, que penso que permetran fer una anàlisi més qualitatiu i més i sectorialitzat de determinades informacions. Ja per acabar, simplement traslladar-vos una reflexió al voltant d'aquest poder que tenen les dades i la importància de tenir-les, no? Perquè deia que, no, que les dades de fet no són el mitjà, són l'objectiu per assolir determinats objectius, no? I com deia aquest Premi Nobel, no? Tortureu-les i us confessaran qualsevol cosa. I jo aquí doncs, el que voldria és dirigir-me, no?, als gestors públics amb el sentit de que que les dades només no les hem d'obrir només per tenir-les publicades i perquè ens ho així ens estableix, no?, una determinades instruccions de govern, sinó per i per aportar tots aquests beneficis a la ciutadania, òbviament, sinó que internament també les hem d'utilitzar per poder analitzar-les, per exprimir-les, per analitzar-les i poder obtenir tota aquella informació i coneixement que hi ha al darrere, per poder treballar millor, per prendre millors decisions, per ser més eficients, per fer més eficaços, per en resum, per ser una administració més intel·ligent. I arribem al moltes gràcies, i aquest moltes gràcies no va dirigit només a vosaltres, però m'he aguantat aquest rotllo de 15 minuts, sinó, i deixeu-me molt especialment, agrair als companys i companyes dels departaments i del sector, dels ens del sector públic que ens estan acompanyant en aquest procés d'obertura de les dades, així és que doncs, moltes gràcies per la feina que esteu fent, per l'interès i per la dedicació que hi poseu, sense la qual estic convençuda que no estaríem actualment començant a ser com som, referents en transparència i bon govern, així és que milions de gràcies. Thank you.